diuen que quan penses molt en el futur, ets una persona somiadora. Però quan penses en com millorar-lo, és que t'has format a l'Escola d'Enginyeria de Camins de la UPC. Una escola referent a Europa, gràcies a la cerca constant de l'excel·lència en la formació i la investigació. Pilars bàsics que van convertir-la en el quilòmetre zero d'un camí que no ha parat de millorar el món. Un camí en què una de les protagonistes ha estat la gestió més eficient de l'aigua i fer-la accessible per a tothom. Un somni aconseguit gràcies al coneixement de les enginyeres i els enginyers i als avenços tecnològics que ens permeten treballar per fer de les ciutats llocs millors per viure. I és que els enginyers i enginyeres d'aquesta escola no deixem mai d'imaginar, d'emprendre i de buscar solucions innovadores i sostenibles a nous reptes, amb la creença ferma que el que fem deixa emprenta el món. Perquè transformar les grans ciutats on vivim, construirem la societat autosuficient i acollidora que desitgem. Una fita que ja tenien els impulsors de la creació de l'escola per fer front a les necessitats del nostre país. Professionals que ara construïm el futur que somiem des del present que vivim, transformant les infraestructures de transports per fer-les més eficients, accessibles per a tothom i integrar-les al seu entorn. I garantim les connexions a tot el territori, així com la intermodalitat amb tots els modes de transport. Perquè la nostra prioritat avui és reduir les emissions amb l'objectiu d'aturar l'escalfament global i garantir el futur del planeta que habitem i coneixem, amb planificació intel·ligent, més espais verds i energies netes. Perquè un millor lloc per viure és sempre un millor lloc per desenvolupar i impulsar els nous talents. Talents que estem preparats per fer front als nous reptes de la societat, formats en una escola de camins en constant evolució, amb graus com l'enginyeria ambiental i les ciències i tecnologies del mar, i oberta a nous camps com la Big Data i les intel·ligències artificials. I no hauria estat possible sense l'esforç de totes les persones que treballen diàriament a l'escola. I seguint els que ens van precedir, seguirem somiant noves formes d'impulsar el desenvolupament social i econòmic d'aquelles regions del planeta que més ho necessiten, utilitzant eines com la digitalització o la intel·ligència artificial per a disminuir la desigualtat, un dels grans reptes de la nostra societat actual. I com que som inquiets, cerquem nous camins perquè les nostres infraestructures siguin més punteres, més responsables i més respectuoses amb la societat i el medi ambient, sent ambiciosos. Perquè així som des de fa 50 anys i així continuarem, obrint camins per connectar el món on vivim amb el món on somiem viure.